L'assignatura Aprendre i ensenyar en tecnologies digitals és una assignatura que cursen els alumnes que estan en la menció de tecnologies digitals. És una assignatura molt conceptual i que té com a objectiu ajudar-los a tenir criteris per dissenyar i per avaluar propostes didàctiques que usen tecnologies digitals de diferents tipus. Llavors, la nostra experiència en els primers anys de l'assignatura era que als alumnes els costava molt incorporar aquesta teoria realment i lligar-la amb la seva experiència com a aprenents i també com a futurs docents. I el canvi que vam pensar va ser modificar l'avaluació utilitzant aquesta eina del diari digital d'aprenentatge per afavorir que atribuïssin més sentit a la teoria que els explicàvem i que fessin un aprenentatge més en profunditat. Vam proposar als alumnes que elaboressin un diari digital amb evidències o reflexions de diferents tipus. Cada alumne va triar l'eina que volgués per elaborar el diari d'aprenentatge. Alguns alumnes van triar fer-los en wiki, altres a pàgina web o blogs. El component, el format digital del diari va possibilitar que els alumnes poguessin insertar imatges, vídeos, la qual cosa va enriquir les seves reflexions. Els professors van valorar els diaris i els van, amb una rúbrica que vam discutir amb els alumnes i les vam retornar periòdicament en nostres valoracions de les seves reflexions. El que hem vist és, en primer lloc, que les evidències que van fent els alumnes en els diaris d'aprenentatge els permeten connectar amb les seves experiències prèvies com a aprenents, amb les seves experiències com a docents en pràctiques i el que hem vist a les escoles de l'ús de la tecnologia, els permeten també integrar amb altres coneixements que han anat treballant al llarg de la carrera. Per altra banda, hem vist que ells valoren els diaris com un instrument que reflecteix bé el seu aprenentatge i, per últim, nosaltres com a professorat valorem que és una eina que els permet tenir una experiència pròpia de l'aprenentatge amb tecnologies digitals, que és el que conceptualment els volem ensenyar en l'assignatura. I en aquest sentit creiem que aquesta experiència els ajuda a atribuir sentit al seu aprenentatge, que era el nostre objectiu original.